Bueno, els resultats així ho diuen. Bueno, l'equip sabem d'on venim, que és d'una pretemporada molt dura en quant a lesions, de l'arribada de jugadores que ha anat caient gota a gota, com dic jo, com a poc s'han anat introduint en el grup, i al final és el moment en el qual quasi som totes. És un moment en el qual aquestes peces estan acoplades i l'equip comença a funcionar. Llavors, això, ja hem aconseguit tenir un bon nivell i jugar bé i disfrutar-ho, i físicament ens trobem bé, doncs potser sí que és un molt bon moment que l'hem de seguir disfrutant molt. Mira, enllaçant amb la pregunta d'abans, doncs jo crec que som molt conscients de que l'equip li ha costat molt arribar en aquest moment de forma, i li ha costat molt sentir-se com se sent ara, que és amb confiança, creient en el que fem, amb bon ritme. Que vingui el Godinia a casa, que sembla que és el cué, qui s'ho agafi com que sense baixada, o sigui, sense fer un esforç, guanyarem un equip d'Eurolliga, jo crec que està clar que ens equivoquem, no? Però jo crec que des de dins del cos tècnic, del vestidor, tots sabem que al revés és una oportunitat. Tenim l'oportunitat de que tot allò que hem fet fins ara, fer-ho sòlid. O sigui, que sigui una cosa de dir, és que a Godinia el guanyem a casa perquè venen a casa, i a Girona ja costa guanyar. Si ho aconseguim, ja ens estem posant, doncs, en un nivell de poder accedir a somiar, no? A somiar en aquesta competició, que sabem que és molt difícil, que tots els equips es mereixen molt de respecte perquè tenen grans plantilles, i que nosaltres simplement el que farem és afrontar el partit amb seguretat i amb convicció de que no volem que surti malament. Al revés, volem sortir del partit amb una victòria més a Eurolliga i balanç positiu de victòries amb derrotes. Tenen un cinquet molt, molt fort, val? Són jugadores, la base, la Bernies, és una jugadora molt elèctrica, molt agressiva cap a l'aro i molt bona passadora. Llavors tenen la seva part exterior alçada i talent, és a dir, tenen una tiradora que és la Castanec, i una jugadora que per mi la millor exterior que tenen és la Conec, val? I aquesta noia, doncs mira, és capaç de tirar de fora amb una velocitat i amb diferents situacions, ja sigui amb bot, sense bot, ja sigui amb bloqueig indirecte, amb bloqueig directe, val? I és molt bona passadora, llegeix molt bé les ajudes que li fem, i després un joc interior amb molta alçada, sobretot molta alçada. Hi ha una noia de 2 metres 1, joveneta, que es diu Burkowska, val? Però que es mou bé. I després tenim Gustafsson, que té experiència americana, esquerrana. I llavors la Begic, per mi, el 4, és la jugadora que hem de també aturar una mica més, no? L'altra 4 és una tiradora més pura, que buscarà més els tirs de mitja distància i llarga distància, però Begic és una jugadora molt completa. Molt completa, que sap llegir bé, que rola bé cap a dintre, buscarà la pintura, acaba amb 2 mans, té el tir de mitja distància, aprofita bé els blocs indirectes, es mou molt bé. Per tant, són jugadors que saben jugar. O sigui, és un equip molt organitzat, és un equip que no li veuràs fer masses tonteries durant el partit, controlen molt el temps del partit, estan molt ben posicionades a la pista, les seves jugadores, quan hi ha penetracions, estan disposades a fora a agafar i tirar. I això fa que siguin sòlides, és a dir, tu les has de guanyar amb un bon partit, no se te n'aniran de partit fàcilment, i això ja fa, doncs, que els hagis de tenir el respecte que toca. Així que tenim un partit complicat, perquè és d'Eurolliga, jo sempre penso que has de pensar que són complicats, però que si ho fem bé, penso que podem guanyar.